Anem a tastar el guisat. Són callos de porc, és a dir, és tripa de porc, no de vedella. Estan guisats amb xoricet, ja es veu aquí amb xoriço, es veuen talls de pernil, la salsa molt ben lligada. El més habitual amb els callos és trobar-los o de vedella o de xai, potser són els més amables, no? Tripa del porc és una mica més petita que la de vedella, també és una mica més ferma. Però així guisats com estan, queden tous. Sí que és veritat que molts cops el callo de vedella s'acompanya de capipota, que és aquesta part més carnosa, més gelatinosa. En aquest cas, això és només el callo, és un plat de callos autèntic. Té sentit el fet que porti pernil i xoriço, li dona un gust més pujat com de porc, més que de porc, gust pujat de pernil i acompanya molt bé. A més es veu, quan està tallat, tot apunta quan han tallat aquí perquè els talls són molt irregulars i es veu com segurament ho fan tot aquí a casa. Els callos de porc a vegades costen, però hòstia, estan molt ben guisats i això està per sucar i pa.